treballar de ferrer a una forja de Xàbia. Actualment, les seues escultures de ferro es poden... A per la vida. Celebrem l'estiu. Bona nit de nou. Informatiu especial per actualitzar tota la informació que ens arriba ara mateix des de Peníscola, on s'ha fonat un edifici de 3 plantes esta vesprada. I tenim notícia d'última hora perquè serien 3 i no 2 les persones desaparegudes entre els enderrocs. Una d'elles s'ha localitzat, sabem de moment que s'ha localitzat viva i conscient, i a les altres 2, que podrien ser mare i fill, encara no se les ha localitzades. A hores d'ara s'està treballant per a buscar aquestes persones. Estan allí les dotacions de bombers de Castelló, també de València, bombers i dotacions especialitzats en rescats, així com la unitat canina, també unitats d'apuntalament i desenrunament d'edificis. Sabem que almenys hi ha 20 apartaments que estan afectats i 55 veïns estarien afectats. Anem en directe al lloc dels fets. Raül Pinyana, quina és l'última hora des d'allí? Bé, estem a l'espera d'una reunió que s'ha establert per a les 11:30 amb tots els efectius d'emergències al lloc de comandament avançat que s'ha establert molt pròxim a l'edifici en runes. Ara mateix estan reunits el secretari autonòmic d'Emergències junt a l'alcalde Andrés Martínez, també els efectius que estan actuant. Podem dir que junt a les 9 dotacions de bombers s'ha demanat el recolzament de la unitat de rescat i salvament, també de València, també de la unitat de maquinària i logística, perquè hi haurà que retirar blocs pesats per tal de rescatar en principi les persones que s'han identificat. Seria una persona que està viva, estan intentant accedir a ella, i ens parlen els bombers i les autoritats de 2 possibles persones que estarien en el mateix apartament i podria tractar-se, encara que no és una informació totalment confirmada, d'una mare i el seu fill. En total hi haurien 9 famílies afectades pel enderroc dels blocs dels apartaments. En total serien unes 30 persones que l'Ajuntament està reallotjant en hotels de la ciutat, encara que alguns han optat per vivendes familiars de veïns que coneixen així en el municipi. Bé, moltíssimes gràcies, Raül. Un altre punt, ara mateix de connexió el tenim amb el nostre company Víctor Vidal, que se troba també a la zona. Víctor Vidal, molt bona vesprada, molt bona nit ja. Està seguint durant tota la vesprada tota la informació. Recordem d'aquest afonament, d'aquest edifici que s'ha assolat, almenys 20 apartaments afectats, unes 55 persones que han hagut de ser reallotjades. Sabem, a més, que demà es desplaçarà fins a la zona el president de la Generalitat. Víctor, quina és la situació a hores d'ara on tu te trobes? Sí, la situació ara mateix és que s'està realitzant aquest dispositiu de rescat, com comentava el nostre company, i ara l'objectiu principal de l'Ajuntament és reallotjar a les 55 persones, o se parla d'aquesta xifra, que vivien en aquest bloc d'apartaments. Tenim amb nosaltres el regidor d'Urbanisme de Peníscola, Jorge Rovira. Bona nit, Jorge. Quina és la labor que s'està fent des de l'Ajuntament per a poder reallotjar aquestes famílies? Hola, bona nit. Les labors, en primer lloc, ha sigut ficar-nos en contacte en els hotels d'aquí de la població per veure la disponibilitat que podien tindre per tal de poder reallotjar a totes aquestes famílies. Hi ha hagut, bé has dit, un número de persones, de les quals vora 20-25 han optat per anar-se'n en els seus familiars o per anar-se'n directament als seus llocs d'origen, mentre que al voltant d'unes 30 persones hem hagut de reallotjar. Han sigut el Gran Hotel, en aquest cas, Casablanca, l'Hotel Ágora i també els hotels Mediterráneo, que ens han oferit un total de 18 habitacions, 10 per una part, uns altres hotels, 4, 2 i 2, i han sigut suficients per reallotjar-los a totes. A aquestes hores estan totes les persones reallotjades en els diferents hotels
on podran passar esta nit i segurament la següent, i després ja decidiran el que cada un d'ells vulguin optar, si anar-se'n o quedar-se. Però l'important era que aquestes persones pogueren passar la nit tranquil·la i nosaltres ens hem preocupat per això. També cal dir que gràcies a veïns d'aquí de la mateixa urbanització Font Nova que s'han oferit en deixar les seues cases o habitacions per, si feia falta, reallotjar algunes persones que ho necessitaven. I així algunes han optat per quedar-se aquí i poder estar en la mateixa urbanització, per tal de poder entrar a les seues habitacions o a les seues cases o als apartaments quan ja se pugui entrar. Molt bé, hem vist gestos de preocupació entre els veïns. Esta gent reallotjada estava prou preocupada, però s'ha gestionat de manera prou ràpida. No sé si ens pots comentar algun veí, veïna, com estava davant aquesta situació. Estaven tranquils perquè sabien que s'anaven a quedar en un hotel o en una casa. Se podrien passar la nit i descansar. Com estaven? A veure, no són, òbviament, no és una situació en la que un veí ve del mateix bloc o ve lindant que estiga tranquil. Estan nerviosos o certa preocupació per si pot haver algun desprendiment d'algun edifici colindant. Sí que s'ha vist alguna persona que ha tingut algun atac d'ansietat, però realment s'ha pogut tranquil·litzar al veure que el dispositiu que s'ha manejat per tal de reallotjar totes aquestes persones s'ha fet de manera ràpida i ja dic que en la voluntat de tots els veïns i els hotelers de Peníscola, als quals vull agrair personalment en nom meu, de l'Ajuntament i de tots els regidors, aquesta voluntat que han tingut i realment que s'havia pogut fer d'una manera tranquil·la, d'una manera ràpida i amb molta eficàcia. Molt bé, moltes gràcies. No sé si el rescat continua en marxa, no sé si vostè té alguna informació més, perquè ja parlaven de 3 persones que estaven sota els enderrocs de l'edifici. No sé si vostè té alguna informació més. No tinc una informació actualitzada a minut d'ara, però sí que cal dir que l'última informació que ens ha pogut passar l'alcalde de Peníscola, que s'està ja rescatant la persona que han vist des del primer moment que podien rescatar i que estava en vida i que demanava auxili. Segurament a hores d'ara estarà rescatat, ojalà siga així, i les altres 2 persones que també no teníem constància d'on podien estar, les han trobat, pareix que també estan en vida i també estan procedint al seu rescat. Són llavors molt complicades, són llavors difícils per el perill que pot haver de poder tocar alguna viga, alguna pedra i que se pugui enderrocar encara més l'edifici. Per tant, els especialistes en tot el desplegament que ha hagut estan fent les seues labors. També vull agrair totes les labors que estan fent en tot el desplegament que ha hagut des de les 8 de la tarda que ha passat aproximadament, que ha passat aquesta desgràcia, i de tot el desplegament de bombers, protecció civil, policia, guàrdia civil, tot allò que ha fet falta. S'ha vingut, empreses de Peníscola s'han oferit a portar la seva maquinària, a traslladar persones. Vull dir, en aquests casos s'ha vist la humanitat i la voluntat de moltes persones que realment recolzen i s'ofereixen, que estan ahí que les persones puguen sofrir el mínim possible. Sí que pareix que no hi ha que sofrir ninguna víctima, que és lo important, i per lo menos ojalà siga així. De moment, l'última notícia que tinc, que farà uns 45 minuts, és el que acabo de comentar-vos. Molt bé. També se parlava de l'antiguitat de l'edifici. Suposo que és molt pronte per a determinar les causes de l'assolament, però l'edifici tenia 10 anys. No sé si vostè coneix la zona, què ha pogut passar, té alguna idea? L'edifici no tenia 10 anys, l'edifici tenia uns 25 anys aproximadament, però jo no soc tècnic per fer unes valoracions. Crec que són els tècnics els que han de valorar les causes d'aquest enderrocament i, per tant, jo no m'atreviria tampoc a dir qualsevol una causa que puga ser certa o no. No crec jo que siga la meva competència i facultat.
Molt bé, moltes gràcies. Jorge Rovira, regidor d'Urbanisme de Peníscola. I res, aquestes són les informacions d'última hora que tenim de la mà del regidor mentre continua el dispositiu de rescat de les persones soterrades. Gràcies, Víctor, per aquesta informació d'última hora. Per tant, recapitulem, perquè ara tots els esforços es troben a localitzar les persones atrapades i, segons ens acaba de confirmar el regidor d'Urbanisme de Peníscola, Jorge Rovira, serien 3 i no 2 les persones soterrades entre els enderrocs i estarien amb vida. Recorden que estem parlant que una d'elles hauria sigut localitzada després de demanar auxili i estaria sent ja rescatada, i les altres 2, possiblement una mare i un fill, d'això parlen almenys les últimes informacions, haurien sigut localitzades, segons acaben de confirmar des de l'Ajuntament, amb vida. En aquest punt de l'informatiu de la nit, el que volem fer ara és connectar en directe amb la redacció d'Apunt Notícies. Allí es troba la nostra companya, Adelaida Ferrer. Adelaida, quines són les reaccions que s'estan produint al llarg d'esta nit? Són moltes, evidentment, les reaccions que s'estan produint, sobretot a través de Twitter. Abans, però, volem recordar que a les 11:30 hi ha convocada una reunió en el punt de comandament avançat. Està el secretari autonòmic d'Emergències, José María Ángel, coordinant esta reunió, i també vos hem de recordar que, tal com ens confirmaven des de Presidència de la Generalitat, Ximo Puig viatjarà demà de matí a Peníscola per a supervisar les tasques de rescat. Pel que fa a les reaccions, com deies, a Twitter, el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, també s'ha solidaritzat amb les víctimes d'este enderroc i amb totes les forces de seguretat que estan treballant a la zona. També Pablo Casado, del Partit Popular, diu que acaba de parlar amb l'alcalde de Peníscola, que és també del mateix partit, per a interessar-se per la situació. Inés Arrimadas, de Ciutadans, també s'ha manifestat a Twitter i també dona suport als serveis d'emergència que estan treballant a la zona. I pel que fa a polítics valencians, polítiques en este cas, la síndica de Ciutadans, Ruth Merino, també dona tot el seu suport a les persones afectades, així com Pilar Lima, la síndica de Podem, d'Unides Podem, diu espere que siguen trobades vives i sanes i estalvies. Gràcies, Adelaida. Aquest afonament de l'edifici es produïa vora les 8 de la vesprada i al llarg de l'informatiu hem aconseguit parlar amb diferents veïns, testimonis i persones que es trobaven a la zona quan ha passat. Recapitulem quins són els testimonis que hem arreplegat durant aquesta vesprada. Nosaltres estem en una urbanització anexa als llocs de fets i bé, això és una miqueta caòtic. Ara mateix no sabem si hi ha víctimes mortals, sabem que sí que hi ha atrapats. Ara mateix estan arribant maquinària i noves unitats de rescat i salvament de la Diputació de Castelló, dels membres de la Diputació de Castelló. Estan traient vehicles en ruïnes pràcticament del lloc de fets. Hi ha molt de caos, no deixen entrar a ningún propietario ni a ningún residente, només per a coses molt puntuals. Sí, han salido los chiquillos gritando, corriendo, fuego, fuego, porque en un principio parecía una cortina de fuego del polvo que ha levantado. Y hemos salido corriendo a ver qué pasaba y hemos visto que no se trataba de fuego, que se había caído una parte de un edificio. Almenys serien 55 les persones, els veïns que almenys durant aquesta nit han sigut desallotjades de les seues cases, de les seues vivendes, i ràpidament el sector turístic de Peníscola s'ha oferit per acollir a totes aquestes famílies. Així ens ho contava el seu representant, Francisco Rivera, esta vesprada. En cuanto conocimos la noticia, nos movilizamos. Como presidente de la agrupación, contacté con todos los hoteleros de Peníscola y, bueno, pues un poco para recabar la disponibilidad que tenían cada uno en cuanto a unidades de alojamiento. Y lo que hemos hecho es crear una bolsa de habitaciones, de apartamentos disponibles a partir de esta misma noche para poder ofrecérselas a los servicios sociales del ayuntamiento, que será quien al final canalizará los posibles realojos que tengan que producirse a partir de esta noche, ¿no? Des de primera hora de la vesprada, el Consorci Provincial de Bombers, una volta ha ocorregut este enderrocament de l'edifici de Peníscola, s'ha desplaçat fins allí el Consorci Provincial de Bombers. A mitjan nit ens confirmava Manolo Nicolás, el portaveu del Consorci Provincial de Bombers, que almenys una persona de les desaparegudes l'havien localitzada amb vida.
Causes tampoc les sabem, a nosaltres se nos ha sol·licitat perquè s'havia derrumbat un edifici, en arribar les primeres dotacions han vist que era un derrumbe important, s'ha mobilitzat tot el dispositiu d'un servei d'importància com este i en quant a les causes en aquest moment no tenim ni idea, a banda que en aquest moment lògicament l'objectiu està centrat en les feines de rescat i salvament, de búsqueda i salvament, no en les possibles causes, que serà algo que n'hi haurà que determinar la persona o l'administració competent en una fase posterior. Bé, recordem quina és l'última hora. Ara mateix tots els esforços es centren a localitzar les persones atrapades. Segons ens acaben de confirmar des de l'Ajuntament en directe, serien 3 les persones soterrades entre els enderrocs d'aquest edifici a Peníscola i les 3 persones estarien en vida, estarien vives. Recordem que una d'elles, una d'aquestes persones, havia sigut localitzada després de demanar auxili. Les altres 2 persones serien una mare i el seu fill, que també, recordem, segons la informació que ens oferien des de l'Ajuntament, estarien també en vida. Acomiadem de moment este especial informatiu. A mitjanit tornem a actualitzar tota la informació i tota l'actualitat. Poc abans de la mitjanit. Fins ara. Podem trobar a Nova York, a la ciutat de les arts i de les ciències de València, al Palau dels Prínceps d'Astúries i en exposicions arreu del món. Al seu taller, Toni ha creat el parc escultòric anomenat Art al Camp, un espai oníric obert al visitant, concebut com un santuari en el qual art i naturalesa van de la mà i on es pot gaudir d'algunes de les seues peces més icòniques. Vindre al taller de Toni Marí és com fer un viatge a un món de